resolució de problemes en rellevància acadèmica. Doncs jo vaig estudiar a la Universitat Pompeu Fabra la doble llicenciatura en Dret i Economia i un cop vaig acabar se'm va presentar l'oportunitat de començar el CRES amb temes de recerca i després més endavant docència i em vaig animar a fer la tesi doctoral i doncs ara mateix compagino la recerca amb la meva tesi doctoral amb la col·laboració amb el CRES. Tot i que ara marxo a fer una estada de recerca a la University College London. Més enllà del que fem de treballs de recerca i que publiquem a les grans revistes, una de les nostres activitats és precisament fer recerca aplicada per als governs. Aleshores, això ho hem fet tant amb el govern de Catalunya com amb el govern de Xile. En el cas de Catalunya ho hem estat fent en diversos àmbits, però n'hi ha un en concret que ens ha portat més treball, que és amb el finançament dels hospitals i com s'han d'assignar els recursos al sistema sanitari. I avui en dia podem confirmar i podem explicar que el sistema amb el qual s'assignen els recursos a Catalunya ha estat una contribució nostra del CRES, fruit del treball de tots aquests anys. Amb el govern xilè, en els darrers 5 anys, el CRES ha tingut diversos convenis de col·laboració. El que ens hem dedicat és explicar com es podia reorganitzar l'atenció primària i com es podia millorar els serveis d'urgències. Tenim docència online amb les àrees d'Economia de la Salut i amb la d'Economia del Medicament. Després tenim màster presencial d'Administració i Direcció Sanitària a Madrid. I cursos d'Economia de la Salut que es donen a nivell de màster a la Barcelona Graduate School i després l'undergraduate que es dona a la llicenciatura, que és en l'àmbit de la gestió sanitària. I finalment, en la col·laboració que tenim amb la Universitat de Berkeley, amb l'Escola de Salut Pública, tenim un executiu. Per tant, això és el primer embat, formar formants per tenir capacitat de resposta a la crida que fa l'economia de la salut per racionalitzar els recursos sanitaris. En l'àmbit de l'economia de la salut, la recerca té diverses disciplines afins. Una de bàsica és el coneixement de la política sanitària basada en l'eficiència. El mateix en la gestió. Gestió sanitària, aquí diríem, basada en l'evidència. L'evidència d'aquells canvis que són importants en les reformes dels sistemes de salut. Després, tota una línia molt important de recerca del CRES té a veure amb l'avaluació econòmica. Avaluació econòmica que té un camp molt proper, que és la de la farmacoeconomia, l'economia del medicament. I després tenim una àrea molt important que té a veure amb les conseqüències de l'envelliment, de la dependència i del que serà tot aquest fenomen demogràfic en el seu impacte sobre els comptes i la perspectiva de la despesa social.